l'abundància flueix dins meu. Tot és possible, confio en Déu. Jo mereixo, jo rebo, jo agraeixo. Sento, crec, rebo. L'abundància creix dins meu. Obro les mans per rebre amb alegria el món, m'obre portes. Tot és possible, jo mereixo, jo rebo, jo agraeixo. Sento, crec, rebo. Cada respiració em recorda el meu poder. Cada pensament positiu em porta més abundància. Confio en Déu i en la vida. Tot flueix cap a mi. Jo mereixo, jo rebo, jo agraeixo. Sento, crec, rebo. L'abundància flueix ara. Obro el meu cor i la meva ment. El que envio torna multiplicat. Tot és possible, jo mereixo, jo rebo, jo agraeixo. Sento, crec, rebo. Abundància, alegria i fe. Confio i deixo que tot arribi. Jo mereixo, jo rebo, jo agraeixo. Jo mereixo, jo rebo, jo agraeixo. Jo mereixo, jo rebo, jo agraeixo. L'abundància flueix dins meu. Tot és possible, confio en Déu. Jo mereixo, jo rebo, jo agraeixo. Sento, crec, rebo. L'abundància creix dins meu. Obro les mans per rebre amb alegria el món, m'obre portes. Tot és possible, jo mereixo, jo rebo, jo agraeixo. Sento, crec, rebo. Cada respiració em recorda el meu poder. Cada pensament positiu em porta més abundància. Confio en Déu i en la vida. Tot flueix cap a mi. Jo mereixo, jo rebo, jo agraeixo. Sento, crec, rebo. L'abundància flueix ara. Obro el meu cor i la meva ment. El que envio torna multiplicat. Tot és possible, jo mereixo, jo rebo, jo agraeixo. Sento, crec, rebo. Abundància, alegria i fe. Confio i deixo que tot arribi. Jo mereixo, jo rebo, jo agraeixo.
agraeixo. L'abundància flueix dins meu. Tot és possible, confio en Déu. Jo mereixo, jo rebo, jo agraeixo. Sento, crec, rebo. L'abundància creix dins meu. Obro les mans per rebre amb alegria el món, m'obre portes. Tot és possible, jo mereixo, jo rebo, jo agraeixo. Sento, crec, rebo, cada respiració em recorda el meu poder. Cada pensament positiu em porta més abundància. Confio en Déu i en la vida, tot flueix cap a mi. Jo mereixo, jo rebo, jo agraeixo. Sento, crec, rebo, l'abundància flueix ara. Obro el meu cor i la meva ment, el que envio torna multiplicat. Tot és possible, jo mereixo, jo rebo, jo agraeixo. Sento, crec, rebo, abundància, alegria.